El Fons Valencià per la Solidaritat, l'entitat que suma el treball d'ajuntaments i mancomunitats de la Comunitat Valenciana per la cooperació internacional al desenvolupament exercida des de l'àmbit local, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària de l'any 2024 a la Casa Sant Onjo, Palau dels Marau de l'Olleria. A la mateixa han participat la Junta Executiva del Fons, encapçalada per Txelo Angulo, presidenta de l'entitat, i Ramon Vidal, vicepresident i alcalde de l'Olleria, així com edils representants dels ajuntaments i mancomunitats membres de l'Organització Municipalista per la Solidaritat. A més, l'Assemblea del Fons ha comptat amb la participació de Pedro Carceller, director general d'Inclusió i Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat Valenciana, i de Miguel Bailaig, secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Durant l'Assemblea, entre altres, s'ha ratificat les altes de nous ajuntaments socis i s'ha aprovat el balanç i memòria de gestió de l'any 2023, on es destaca que amb els projectes del fons de l'exercici passat s'han beneficiat directament més de 4.600 persones en l'àmbit de cooperació internacional municipalista a Bolívia, l'Equador i Síria, i més de 6.100 en projectes d'educació per al desenvolupament de la Comunitat Valenciana. Els sectors d'intervenció dels projectes de 2023 han sigut la solidaritat global, el municipalisme solidari, el desenvolupament socioeconòmic, l'enfortiment institucional i tècnic, el turisme, la participació ciutadana, la igualtat de gènere, la producció i consum responsables, la diversitat funcional i l'assistència bàsica. També s'ha avalat el programa d'activitats de 2024, el qual compta amb 3 projectes de cooperació directa a executar a Bolívia, un de cooperació tècnica a realitzar a Bolívia i l'Equador, un d'acció humanitària a Palestina i 4 d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, amb els quals es pretén sensibilitzar a la població de la Comunitat Valenciana al voltant de la importància de la solidaritat global i de la contribució des de l'àmbit local a un desenvolupament humà just i sostenible arreu del món.